Parlem ja de l'Udol de l'aigua, que és la teva darrera novel·la, la 5ª, si no m'equivoco. Sí. Està publicada per Rosa dels Vents. La trobem també en castellà, El Aullido de l'Agua. Aquesta està traduïda per la Noemí Sobrigués. Has col·laborat amb ella amb la traducció? Totes, sempre. Sí, la Noemí ha traduït des de La noia del vestit blau. Sí? Les ha traduït totes. I sí, ella tradueix i després revisem i sí, treballem juntes. La novel·la la trobem a la prestatgeria de novel·la negra, que no sé si a tu t'agrada, que no ets gaire d'etiquetes. Està ben col·locada, la col·locaries en un altre lloc? Si s'ha de col·locar en algun lloc, em sembla bé que es col·loqui aquí, i jo soc molt A la taula de més venuts seria l'ideal. Home, sí, aquesta ens agrada, aquesta és la taula preferida. Aviam, és negra, és una novel·la negra en el sentit de que és un thriller i té algunes convencions de la novel·la negra. Sí que a vegades penso que potser per estar parlant d'aquestes etiquetes hi ha gent que no accedeix a literatura que li agradaria i que pensa que perquè hi ha l'etiqueta de negre no li agradarà, perquè clar, hi ha 1000 maneres de fer negre i llavors és una llàstima que hi hagi gent que s'estigui perdent això només perquè està a la taula de negre. Dit això, jo sóc molt defensora de la negra o d'un tipus de negre, perquè no m'agrada qualsevol cosa que sigui negra només perquè sigui negra. No? Vull dir que llavors està bé l'etiqueta perquè t'ajuda a guiar-te una mica. Dit això, jo crec que l'Udol de l'aigua és una novel·la que va... A veure, no vull sonar petolant, però vull dir que va una mica més enllà del gènere, que té diferents capes, que tu et pots quedar amb la capa aquesta de negre, però que jo crec que hi ha capes i simbolismes i temes que es tracten que van més enllà del gènere. Sí, ara que has dit allò de les capes, a mi m'ha vingut quan estava preparant, va venir a la memòria la pel·lícula de, no sé si l'has vist, la de Shrek, sí. Que hi ha un moment, una escena que l'ogre intenta explicar què són els ogres i diuen això, que són com les seves, que tenim capes. Exacte. Doncs la teva novel·la m'ha recordat això una miqueta, que segons el que vulguis aprofundir trobes més o menys coses, també. Bueno, clar, és que l'altre dia, no sé en quina taula parlàvem, no? I això també amb altres escriptors. I sempre és com, és que la negra o l'humor o el no sé què. Això és un extra que tu li poses a la base. O sigui, la base és l'estructura narrativa dramàtica clàssica de tota la vida. Que tu a sobre li posis altres convencions és un extra, però en cap cas li treus qualitat ni complexitat, en tot cas les sumes, penso. La novel·la està ambientada en la Ferrera, que és un entorn molt xulo, molt privilegiat del Delta del Llobregat, i al seu torn està inspirada en la Ricarda. Sí. Sí o sí havia de ser aquest entorn? Vull dir, volies tractar el tema que s'està vivint a la Ricarda o la podies haver ambientat igualment al Delta de l'Ebre o No, volia tractar específicament el tema... Tot i que no és un tema que es tracti molt... És un tema que sobrevola, no? És una ombra que hi ha a la novel·la. Bueno, jo soc del Prat. O sigui, vaig néixer a Barcelona perquè no es paria al Prat, però vull dir que soc del Prat. I aquest tema de l'aeroport és un tema recurrent de fa molt de temps. I ha passat moltes vegades que l'han volgut ampliar i ens hem queixat i ens hem manifestat i ho hem intentat parar. Llavors jo sempre he fet natura i misteri, no? Va començar d'una manera més o menys orgànica amb la noia i va anar creixent a poc a poc. I sempre me n'anava molt al Pirineu. I em deien, per què no fas res més a baix? I jo deia, és que a baix no hi ha... A baix és tot urbà, a baix no hi ha natura, a baix no... Bueno, sí que n'hi ha. Hi ha aquesta reserva, que me'n vaig adonar molt que hi era quan se la volien carregar, perquè va ser, ostres, és l'únic reducte que ens queda en aquesta zona, que és una cosa que hem quedat entre tots, que això és una reserva, que no es tocarà, que hi ha una línia aquí, hi ha un límit que l'hem posat tots, i ara venen 3 tios amb corbata i decideixen patar-se aquest límit, ho diuen en veu alta, tranquil·lament, davant de la societat, que no entenc molt bé quin missatge és aquest, perquè si tu et pots patar aquest límit, quins altres no et pots patar? No havíem quedat que això era així? I llavors, per què ara vosaltres podeu decidir que això ho canvieu? Per què? Llavors, això, jo que estava en un moment de renaixença feminista màxima i una mica, no?, tot aquest rotllo, vaig pensar, bueno, és que ben bé aquest ciment, que ja era una mica... El meu discurs amb natura sempre ha sigut així, però vull dir, l'ampliació de l'aeroport, el ciment, és el capitalisme salvatge i el patriarcat, no?, posant el peu allà dient això es fa així perquè ho dic jo, i ja està, i no és discutible, i la natura doncs ho veia molt com la lluita feminista, ecologista, anticapitalista, que per mi és una mica el mateix. Llavors vaig veure molt clara aquesta simbologia i vaig pensar, bueno, és que si ens estem saltant aquests límits de manera oberta,
quina diferència hi ha llavors també amb el límit que és el cos d'una dona? O el límit que és que jo et digui fins aquí arribem i fins aquí no? O això sí o això no, no? Quina diferència hi ha? I vaig voler baixar-ho i arrelar-ho una mica i dir, molt bé, vull treballar aquests límits geogràfics, emocionals, físics, corporals, a la Terra. I vaig dir, doncs els arrelarem a la Ricarda, que serà la Ferrera, que no pot ser la Ricarda. I llavors, al final, aquí és tot un tema de diferents generacions de dones que han estat vivint allà i com han estat navegant aquest trencament constant de límits, una mica, no? Amb la premissa de hi ha un cos, hi ha un misteri, volem saber què ha passat. Evidentment, això sempre ho fa més entretingut i a mi m'agrada el misteri, el trencaclosques, i sempre intentaré fer-ho interessant. És una miqueta això, l'entorn una miqueta és la Ferrera, allà el que deies, troben el cos d'una noia morta i a partir d'aquí anirem coneixent tota la història d'una família, tot el seu passat, el seu present i les pressions que arriben una miqueta, per ho comentaves, per cedir a l'ampliació de l'aeroport. I molt teu és el tema d'això de fer una estructura molt de trencaclosques que tot encaixa quan arribem ja al final de la història. Que això és l'ideal, sí. Aquesta és la idea. T'hi curra fer això, no? Sí, però m'agrada molt fer-ho així. De fet, perquè és el que m'agrada llegir a mi, no? I de petita a mi... Quan jo deia allò llegia molt, és que jo llegia molta negra, també. Vull dir que jo faci negra no és casualitat, és del que més he llegit, el que més he mamat, i jo crec que interioritzes molt aquesta estructura. A mi sempre m'ha fascinat el misteri, el que no entenc, no? Les capses tancades, les portes tancades, el que s'amaga, la percepció, és una cosa que sempre m'ha fascinat. Llavors, els trencaclosques, resoldre'ls em dona una satisfacció, penso, no? I com la capacitat... Penso que tothom, no? Quan estàs fent qualsevol tipus de juguesca d'aquestes d'enginy, de trec... La satisfacció de dir, ho he aconseguit. Sí, perquè no tota la vida ho pots tancar i resoldre i quedar-te satisfet. Llavors, amb les coses que sí que pots, trobo que és molt catàrtic, també, no? Que té una part així, a part d'intentar fer una mica de justícia, parlar de temes que és important. O sigui, al final, la meva militància és aquesta. No? La meva manera de contribuir a les causes que a mi m'interessen, o sigui, hi ha gent que potser es manifesta, hi ha gent que jo escric i intento arribar a la gent o fer-la pensar sobre temes que m'inquieten i que m'agradaria que milloressin. A les primeres pàgines del llibre trobem, crec, això de no guipar no m'ajuda gaire, uns dibuixos, uns esquemes dels personatges i un mapa de l'entorn. Sí. Això va ser cosa teva? T'ho van dir de l'editorial? Això va ser idea meva. Jo ja havia fet un mapa... no l'havia fet jo, me'l va fer el meu cunyat quan em vaig autopublicar amb La noia del vestit blau. Hi havia un mapa de Treviu, que és el lloc on passava, i vaig pensar, ostres, és una novel·la molt familiar, que hi ha molts personatges. A mi em venia molt al cap la idea aquella de la paret amb tots els quadres penjats de la família. No, de fet, jo hagués volgut posar com uns marcs, però clar, quedava com molt recarregat. I llavors li vaig demanar al meu cunyat, que és el Pol Miquel, que és il·lustrador i pintor i sap fer aquestes coses superbé, si ho podia fer. Llavors li vaig passar les fotos que jo tenia penjades al mural, perquè la gent veiés el mateix que veia jo mentre escrivia, si vol, després que s'imagini la gent les coses com vulgui. I el mapa també, perquè em semblava que és un microcosmos tan tancat i tan petit que també anava bé saber on estava cada casa, què es veia des de cada casa, no? Que t'ajudés a traslladar-te més al lloc aquest, perquè realment és una novel·la que passa en aquest lloc tancat. Potser imaginar, a mi el teu mural me recorda molt a les pissarres aquestes dels policies, amb els personatges. Però sense els fils. Sí, és bastant igual, O sigui, el que passa que potser és més... té més il·lustracions, no? I més paisatge, i també tinc fitxes, clar, jo soc desorganitzada en el sentit de que quan començo a escriure no... Jo soc jardinera, jo no soc arquitecta, jo tiro una llavor i miro a veure per on va, no? No sé el que passarà durant tota la novel·la, però mentre vaig escrivint sí que em vaig fent les meves fitxes i llavors també les vaig penjant allà per saber quins capítols tinc, amb quines trames estic tractant, cada trama d'un color, i em vaig organitzant una mica així mentre vaig fent. Com t'has dit, la novel·la és força coral, hi ha molts personatges, veiem la trama des dels diferents punts de vista d'aquests personatges. També tens continus nas enrere, de salts en el temps. Creus que aquesta, entre cometes, complexitat pot tirar enrere algun lector? Segur. La meva opinió és que no, O sigui, Hi ha gent que sí, però jo penso que a mi això és el que m'agrada llegir. Jo sóc molt defensora de la lectura activa,
És a dir, no ha de fer mandra llegir això, no t'has d'atabalar perquè tu en un moment comencis a llegir no estiguis entenent el que passa. Quan et passa amb una pel·li no t'estresses i és una pel·li. I per què no t'estresses? Perquè tens l'anclatge audiovisual. Però tu, igualment, sí, però tu no saps com es diu aquella persona ni quina és la seva història. I la tens allà movent-se en un escenari. Però com que la veus et sents que tens cert control. Tu confia en l'autor. L'autor no, en principi, si es pren seriosament la seva feina, no et portarà per llocs que després et deixi tirat. Llavors, no, a mi m'agrada escriure així perquè és el que m'agrada llegir. I si ho fes d'una altra manera penso que ho trobaria, que m'avorriria i ho trobaria massa senzill. Forma part de la marca de la casa fer-ho una mica així. Jo no he tingut la sensació mentre la llegia, sí que és veritat, però a veure, en el moment que hi ha un punt de salt, si no estàs... perquè jo, en el meu cas, el que he fet és escoltar-me el llibre. Si no estàs atent al començament, que et diu la data, on estàs ubicat, de seguida t'ubiques amb la narració, amb la qual tampoc no és un trasbals... Sí, de fet, jo poso les dates per posar-les, però no penso que sigui molt important que t'hi fixis. De fet, per això a l'Illa del Silenci posava ara i llavors, perquè era més ràpid, perquè la gent se situés. Jo no podia fer aquí l'ara i el llavors perquè havia de ser més curosa, perquè tot tingués lògica, no? Però, de fet, tot el que passa en el present passa... O sigui, tot el que passa al 2025 està narrat en present i tot el que passa en altres anys està narrat en passat. Vull dir que hi ha maneres que t'ajuden a... Encara que tu no en siguis 100% conscient, que t'ajuden a ubicar-te. I també et dic qui parla cada vegada. Però que no és molt més interessant saber per què la gent fa les coses si has vist el que li ha passat des del seu punt de vista, que no que jo t'ho expliqui ara en el present tot, fent-te un rotllo d'exposició de 3 pàgines que ens avorreix a tots, penso. Perquè és la meva manera que jo tinc de posar-te diàlegs i de traslladar-te a l'acció com era en el passat, que és com més immediat, és més guai que tu estiguis amb ells allà vivint-ho, no? Que t'ho expliquin, sempre, penso. Sí, jo penso que també, a més, te fa entrar més dintre de la història. Clar, jo el que vull és que entenguis què li ha passat a cada persona i d'on ve, perquè crec que això és important per entendre com es comporta, quines decisions pren, què fa, no? Com afecta això als altres. Bueno, això que es diu, no? Que per entendre o per comprendre el present necessitem conèixer el passat. Sempre. S'ha de tornar enrere. Exacte. I amb la novel·la, a més, és molt evident. Hi ha moltes coses de la història que les entens un cop has llegit el que li ha passat al personatge amb el passat. Clar. Bueno, i després passa que al final és veritat que hi ha 2 trames paral·leles que es van sobreposant, una del passat i l'altra més del present, que dius, ostres, potser les coses no han canviat tant. I era una mica la idea de fer això, de dir, mira, fa molts anys va passar això, fa aquests anys està passant això, no és la mateixa cosa, però sí és una mica la mateixa cosa. No? Vull dir que hi ha feina per fer. La història comença quan el Jacint troba un cos, que a mi això em va ser com si em calcessin una hòstia a la cara amb la mà oberta. Però és que trobes el cos i no és ben bé el que sembla, i hasta aquí puedo leer. Però sí que aquest petit gir que es fa al començament, em va deixar fora de joc una mica. Sí? Va doldre. Bueno, que et va sobtar, sí, no? Em va arribar. Jo que escolto molt de True Crime, sempre que sents entrevistes de gent que ha trobat cossos, sempre et diu que pensen que és un maniquí. I a mi això sempre m'ha fascinat, perquè, clar, deu ser la ment, que és com que no ho pot digerir i dius, doncs no pot ser el que em sembla que ha de ser. I no, realment que no havia fet jo mai una escena així. Mira que tinc cossos a les novel·les i tal, però m'interessava una mica perquè entenguessis, primer, la relació que té el Jacint amb el lloc, no?, el microcosmos que és aquest lloc i la sotregada que és que trobin aquesta persona morta, que no dic qui és, perquè hi ha com aquesta... Sí. Que al principi no se sap ben bé qui és. Exacte. Un dels personatges de la novel·la, la Julie Meunier, és una evident. Sí, és bruixa, contemporània. Això t'anava a dir. Quan té de Laia? Que m'hem dit que ets una miqueta bruixa, una tu miqueta. també. No, bueno, aquestes coses que t'han interessat sempre molt, però que últimament m'interessaven més. I m'agradava molt aquesta idea de la figura femenina arrelada a la terra, perquè al final la bruixeria, què són? Les trementinaires del Pedraforca que anaven a buscar la farigola i les cremaven perquè t'arreglaven a tu el refredat amb farigola. Ostres. I jo volia fer una mica aquesta reivindicació. Bruixes, bueno, que si és un home i et fa una recepta és un metge, i si és una dona i et fa una infusió és una bruixa i la cremem. Llavors, molt extrapolat, Sí. Però vull dir, una mica amb aquesta línia. I m'interessava tenir aquesta figura una mica més esotèrica, perquè volia també donar-li aquest punt
una mica més, no et diré fantàstic, però no tan material de les coses, una mica més sensorial, més intuïtiu, més... no? M'agrada a mi aquest ambient, també. I un altre personatge, sí, arrelat a la terra, és el llop. Sí. Clar, que aquí no sé fins a on podem dir o no dir del llop o de la lloba. És una lloba, ja vas bé. Sí. A part de que entenc una miqueta el títol del llibre ve per aquí. Jo quan estava escrivint aquest llibre estava llegint Dones que corren amb els llops de la Pinko Estés, que és un assaig feminista molt feminista i de teoria narrativa una mica, perquè parla molt de la figura dels llops i d'altres coses, però com a la tradició oral de diferents llocs, com s'ha parlat del llop i com s'ha parlat de la dona i com es relacionen aquests dos elements, no? I jo, a part, m'ho he deixat de dir-t'ho, però quan era molt petita jo tenia 50.000 pòsters de Canis Lupus a la meva habitació, perquè jo sempre he sigut, i evidentment el dia que vaig tenir un gos va ser un husky, perquè havia de ser el més semblant a un llop que pogués ser. Sempre he tingut com aquesta fascinació amb els gossos i amb els llops. I llavors aquest llibre em va despertar molt aquesta cosa meva que ja tenia jo amb els llops, com d'entendre a la més aquesta fascinació i aquesta idea de, escolta'm, t'explicaven la Caputxeta i el problema era el llop i ves que el llop no sigui el problema i sigui el caçador. I perquè el llop al final és el que és i no és cruel i no és moltes coses que sí que són els homes. I potser ens han ensenyat a desconfiar de certes intuïcions i de certes coses que ja ens anaven bé, no? Com a dones, per navegar cert món en el que hem de viure i en el que els homes el transiten d'una altra manera. I llavors m'agradava aquesta idea de la lloba com a connexió amb la terra i com a... O sigui, l'udol de l'aigua, al final, per mi les dones... L'aigua, quan parlo de l'aigua, parlo de les dones i de les emocions, però parlo sobretot de les dones en el sentit de que som molt capaces d'adaptar-nos a l'entorn, de llegir-lo, perquè sempre ens han dit confrontant-vos no arribareu enlloc, llavors heu de ser una mica hàbils, no? I ens adaptem, com l'aigua, al mitjà. I l'udol és una mica una crida de dins ancestral, de queixa, de protegir certes maneres de ser, certes maneres de fer, que van més lligades, no?, amb el feminisme, amb la natura, amb la lluita ecologista. És un crit de dins de dir, escolta'm, prou, que potser es pot... simbolitzar amb salvar la reserva, però que parla de coses, no?, com molt més transcendentals a nivell de feminisme. I haver estudiat guió, té part de culpa en com estructures els teus capítols curtets, així són com a molt cinematogràfics, també? Segurament que sí, perquè amb guió només... o sigui, tot el que no és important no entra, no? I a mi això... de fet, jo quan faig descripcions, que m'interessa fer-les perquè necessito que sàpigues el lloc on habites, intento no fer-les superllargues, ni fer servir molts adjectius. Només allò que et situï suficient, però que no et faci sortir de la història. Ara aquesta m'està narrant, no, jo vull que estiguis allà. Clar, els diàlegs són la millor manera d'explicar el subtext, el que passa, no?, el que pensa la gent, com és la gent... Llavors, sí que els diàlegs són molt de guió i sóc una persona que fa molts diàlegs, molt picats, i els capítols són curts perquè en el meu cap són escenes. I llavors, clar, en el moment en què una escena deixi de ser interessant, jo no t'explicaré el que ha esmorzat un personatge si no és important. No em perdrem aquestes coses perquè penso que t'avorreixen i que no són necessàries. Si no t'aporta res la història no cal, no? Exacte, sí. I t'ha trucat el senyor Netflix per fer una sèrie, una pel·li o alguna cosa? No, hola senyor Netflix, el meu telèfon és el... No, m'encantaria, trobo que es podria... Aquesta, per exemple, jo aquí veig una pel·li o una minissèrie mínim. 6 capítols fàcil, sí, jo també ho veig claríssim. Està aquí la localització... Abans de que ens enxufin la tercera pista... Exacte, aprofitem-ho. Aprofitem-ho. No, que no ens l'enxufaran, ja veureu que no. I tu que saps anglès, no has pensat en publicar-la en anglès? Sí que ho he pensat, el que passa és que o sigui, necessites una distribuïdora que t'ho mogui, no? Perquè després vull dir que jo... Penguin és gran. Bueno, però Penguin, si ho hagués vist de moment no està en anglès, perquè deuen pensar que potser no ho veuen clar. A mi m'encantaria. I quan la Neu es fon, que passa als Estats Units, per exemple, no? Doncs jo penso que podria funcionar, però clar, és tota una infraestructura que necessites, perquè si tens el llibre però després no te'l mouen, el llibre es mor. Però és que jo estic convençut que aquesta novel·la, en lloc de signar-la Laia Vilaseca, la signa un autor d'aquests americans i està venent moltíssim.
però estic 100% convençut, tinc zero dubtes. Sí? Sí. Bueno, gràcies, i a la vegada, quina tristor, però sí, però gràcies que m'ho diguis. Per desgràcia és així, però a veure, clar, el tema, no sé com funcionarà en castellà, que el mercat és una miqueta més ampli, però ja dic, jo sé que això l'assigna un autor d'anomenada. Home, jo et puc dir que a la FIL, que vam anar amb l'Aullido de l'Agua, a Mèxic, jo quan explicava la història els hi ressonava molt. I hi havia molta gent que s'interessava i que la van comprar i que els hi va agradar. La Isla del Silencio també, que també la portàvem, però vull dir, va anar molt bé. Què tal va anar per la Fira de Guadalajara? La FIL va ser fantàstic, màgic, estupendo, meravellós. Va ser molt guai. No havia estat jo mai en una fira amb 954.000 persones de visitants, amb nens corrent, bojos per comprar llibres que els porten a les escoles perquè és un premi que els portin, i jo vaig sentir un mestre que els deia, els deixava allà lliures i els deia, i recordad, si os gusta algo, compradlo. I jo vaig pensar, uau, em deien a mi això de petita. A veure, que a mi sempre, que jo he sigut una nena que sempre que he anat a una llibreria he sortit amb un llibre, vull dir, amb altres coses no m'hauran mimat, però els llibres jo he tingut els que he volgut. Però que jo que sé l'alegria que és això, em feia un goig de veure-ho fantàstic.